En ma vida havia comprat un quadre, mai, fins al punt de que aquell dia hi va haver un que em va agradar tant, doncs que vaig decidir comprar-lo. Estava mirando, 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 i se va enamorar d'un quadre. Em va al·lucinar, em va atrapar, em va agradar moltíssim, em va sorprendre també. I així va començar la història d'aquest quadre. Sempre que he anat a veure la Lina, sempre he portat el quadre sota el braç.